Fins ara l'aplicació del Carnet Jove ens permetia consultar informació sobre els més de 8.000 avantatges que tenim per tot Catalunya. Ara incorporen noves prestacions, nou disseny i, a més, moltes millores. Tot plegat perquè ens sigui més fàcil que mai gaudir dels descomptes. Hola. Com et dius? Yahoo. Ferran Morat. Ariadna. Mireia. Ja en són dues, doncs. Quants anys teniu? 22. Jo 22. Jo 16. Jo 27. 24. 19. I d'on sou? De Vic. A Manresa. De Porreig. Què? Porreig. Porreig. Estat de Berga. Porreig. Puig, Reig. D'aquí Manresa, de Badalona. Balsareny. Balsanell. Balsareny. Jo d'aquí Manresa, bueno, Espineda de Bages. Espina de Bages. Pineda. Pineda de Bages. Costa, a mi això. Què fas per aquí avui? Estic estudiant aquí a la fisioteràpia. Que teniu el Carnet Jove? Sí. No. Sí, des de fa... Pot ser que des dels 14 surt? Sí, els 14. Doncs des dels 14 segurament ja el tinc. Sí. Encara el tinc pendent. Perquè mucha mare se'l va fer i al veure que feien molts descomptes i tot, doncs em va interessar fer-me'l. Bueno, el tenia abans. Ara te'l pots fer a través de l'aplicació del Carnet Jove. Ah, sí? No sabia això. Tu et baixes l'aplicació i dins de les opcions que tens d'informació diversa, doncs tens l'opció de fer-te el carnet. Aquí tens la de fer-te el carnet, que així no cal Sí. que vagis a l'oficina a fer-te'l, Sí. tu omples unes dades i a través de l'aplicació ho fas. Perquè, clar, jo no me l'he fet per no anar a l'oficina. Bueno, Clar, saps? Perquè, clar, estàs un dia a la tarda a casa, podria anar a fer, però estàs a casa. I si no estàs ocupat, i clar, això de tindre el mòbil va molt bé. Home, crec que està molt millor fent una aplicació perquè el mòbil tothom el du sobre sempre. Al ser gratuït, estàs un dia a classe mateix avorrint-te, t'ho pots fer. En un moment ho tens fet, que si no tens com canvi si tens el mòbil tens tot a mà. Així aprofito el temps. Teniu l'aplicació ja del Carnet Jove? No, sabem que existeix. Ara som al REC d'Igualada, anem a fer una cerca d'avantatges. Escollim Catalunya, a comarca posem Anoia, municipi Igualada, àmbit cultura i activitat, museus i fundacions. I ens apareix el Museu del Traginer, col·lecció Antoni Ros, està aquí molt a prop, al carrer dels Traginers número 5. Endavant! Escolta, trobo que això es mou una mica. Sí, és un carro, és per moure. Sí. Està fet per això. Hem vist que amb el Carnet Jove tenim descompte aquí. Quin descompte és? Aquí tenim fins un 50% actualment. 2 euros. Ah, molt bé, trobo. I aquí al museu què hi veiem exactament? Què hi trobem? Bueno, aquí tenim el que és l'evolució del traginer, del món traginer, no? El que és el transport des dels principis fins a l'actualitat. L'altra possibilitat és buscar avantatges per tipologia, per interès general, per local, etc. Pots posar el cercador d'avantatges, dir-li a Catalunya, primer li dius la comarca, el Bages, Manresa, avantatges de tipus espectacles i teatre. I et diu els que també tens. Aquí dins a Manresa, en el descompte que tens. Tens informació sobre el Connecta't. I a part d'això, de fet, el més xulo, ara també teniu el Carnet Jove virtual amb l'aplicació. Ja no cal que portis el carnet físic. És com si fos el carnet a dins el mòbil, no? Exacte, ja Deixes la cartera, aprofites i... Si t'obres l'aplicació, et presentes a l'establiment I no fa falta i no falta que ensenyis el carnet físic. Que dius, justament el dia que te l'has deixat, doncs mira, com que el mòbil el portes. És gratuïta. És un punt important. Sí. Perquè a l'App Store a vegades hi ha coses que no són gratuïtes i dius, És hòstia. això. Vale, estem a l'eina de geolocalització i hem trobat el iogurt, que és una botiga de iogurts. Està aquí a la Rambla Sant Isidre. I tenim un avantatge d'un 10% al iogurt gelat i un natural a mida L. I podem utilitzar el Carnet Jove virtual, esclar. Aquí ens donen les dades de contacte, el telèfon, l'adreça... Doncs anem a buscar, no? Podem tenir 2 iogurts d'aquests, sí? Per què més el fa servir el carnet? Per descomptes d'entrades a la PortAventura. L'he fet servir per anar-me'n a les Balears, que fan descompte d'anar en barco, Cosa així, el del PAC. O pels busos. Per restaurants, Algun museu. per entrades de teatre. anar al cinema, concerts, a partits de futbol o coses així semblants. I don't know why I love you like I do, but I do, Lord, I do.